presentar de nou com a alcalde a la ciutat de Vila-real. Quins són els motius que li genera el tornar-se a presentar? Pareixen 12 anys que dure quan acaba aquesta legislatura molts anys, però la reflexió és molt profunda i n'hi ha que entendre que en aquests 12 anys hem tingut que lidiar en una ruïna molt complexa que ens va deixar el govern anterior del Partit Popular, en un endeudament històric i en moltíssims empastres en matèria de l'urbanisme que estan venint ara en forma de sentència i estem pagant la ciutat d'aquella dècada que ells van gestionar en aquests moments i la pagarem en el futur. A més, ens ha tocat també lidiar en una crisi immobiliària internacional molt dura, que el món sap i que en aquest poble també van patir, en la desaparició d'Asubi, de la Plana, de Circonio, de molts comerços i de moltes dificultats a partir del 2011. I si faltava alguna cosa, quan es començàvem a tindre un poc d'oxigen i veiem que els projectes que havíem estat dissenyant anaven fent-se realitat, molts d'ells ha sigut així, multiplicant per 3 les instal·lacions esportives, multiplicant per 3 les instal·lacions culturals o multiplicant per 3 també les zones verdes que té la ciutat. Si ja teníem aquesta il·lusió de la nova Vila-real del segle XXI, faltava el Covid, la pandèmia, en 2 anys molt durs, que ens ha tocat invertir molt, que no teníem previst, en una ciutat que continua arrastrant la deuda i la quiebra del Partit Popular, i si faltava alguna cosa, ha vingut la guerra d'Ucrània. És a dir, cada 2 anys i mig, d'estos 12 o 3, he tingut una crisi diferent, si ho dividim. I, en resum, te diria que després de tota aquesta reflexió, de veure tots els projectes que s'han frenat, però que no s'han oblidat ni s'han aparat i estan ahí, que els hem començat i que me fa tremenda il·lusió tirar-los endavant, la frase és molt curta i molt simple. Me presente de nou a la ciutat de Vila-real després d'una reflexió molt profunda, tenint moltíssimes ofertes per anar al món privat, recuperar el meu despatx d'advocats que m'espera allí en el carrer Pere III, en el meu soci, o càrrecs inclús polítics que se m'han oferit des del meu partit, que en aquests moments governa, com saben, de manera històrica en quasi totes les institucions. Me presente per a que Vila-real no s'apare, per a que Vila-real no l'enfonen de nou i per a que Vila-real avance. Torna vostè en la mateixa il·lusió i les mateixes ganes per a ser alcalde des d'un primer moment, conforme ara i tal? És la il·lusió per a presentar-se la mateixa o després de tant de temps està una miqueta cremat, per dir-ho d'alguna manera? Mire, jo li tinc que dir que al final el carinyo que he notat en el carrer en la gent, quan vaig als actes, perquè practiquem una política de molta proximitat en aquesta ciutat i és una de les qüestions que no he volgut oblidar mai. Jo he dedicat els millors anys de la meva vida professional al meu poble, no m'arrepentisc, però vaig estar 13 anys en el despatx d'advocats creant una empresa i en el 2011 el poble em va donar l'oportunitat de treballar per ells i així estic ja 12 anys. Per tant, evidentment, hi ha elements que te fan moltes vegades pensar si ja seran massa anys que durs, si tens que emprendre un altre viatge, però com li dic he notat moltíssim carinyo i especialment m'he donat compte també i la il·lusió que me possibiliten els fons europeus que van a vindre en el futur, i aquest disseny que hem fet aquests anys treballant, que no hem parat, malgrat totes les dificultats, en aquesta nova Vila-real del segle XXI, en els 68 projectes aprovats en un consens històric en el pleno de l'Ajuntament de Vila-real, com mai havia passat, treballant en 250 persones, en les que ha assistit als 20 i pico tallers que s'han celebrat, he sigut part també d'aquests tallers, he col·laborat. Aleshores, evidentment, la il·lusió no se perd quan tens una nova ciutat que dissenyar i quan tens una nova ciutat que construir. Se tracta de reinventar-se i se tracta d'entendre que el passat ja ha passat, ja és història i que, per tant, jo me presente ara com si... És a dir, jo demano un canvi per Vila-real i en el meu discurs i en el meu missatge vaig a introduir també la necessitat que Vila-real canvie. Canvie com? Vila-real s'enfrenta en aquests moments a un moment històric, que és el número d'habitants més important de la seva història, quasi 53.000 en el padró en aquests moments, avançant, creixent, mentre altres ciutats dels voltants, i no vull ficar a ninguna com a exemple, si analitzem, i els datos avui estan tots per internet, no té el per què creure segur, però han perdut la majoria de població, la capital, per exemple, prop de 8.000 habitants en els 10 anys, nosaltres hem crescut habitants i s'hem mantingut. Per tant, a mi el que m'il·lusiona ara és tot el que n'hi ha per construir. Hem de construir tot això que estem ficant damunt de la taula. Evidentment, qui millor per construir tot això també és una reflexió que he fet amb molts amics, amb familiars, amb la gent que m'estima, en associacions del poble,
qui millor per a impulsar un projecte que qui té una experiència important ja avalada de gestió d'un ajuntament molt complicat, que tens que fer equilibri de forma permanent per a que no t'intervinguen, per a que no quebre, per a que el barco no s'enfone, el que ens van deixar enfonat, i al mateix temps tens que estar no només navegant pensant en tapar els forats que altres havien fet, sinó mirant en el futur, en quina illa pots conquistar per a generar oportunitats. Qui millor que aquells que hem estat treballant, i jo al cap de tot això tindré aquest honor, per a poder emprendre aquests projectes. Soc pare de pràcticament el 90 d'aquests projectes, junt als equips i a la meva societat que els compartís, i per tant jo crec que tenim una oportunitat històrica de pegar un salt, un salt a la Vila-real estabilitzada com a ciutat, però sense oblidar-se que té un cor de poble i sense oblidar la nostra identitat i les nostres qüestions històriques, tradicionals, que ens fan més forts perquè ens permeteixen estar més units.